Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Aquí estem, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest Bon dia, Tarragona. Avui, dijous, després de repassar l'actualitat informativa de la jornada amb la Marina Pérez i l'Álvaro Rodríguez, és temps per parlar de l'actualitat que ens porta a recordar un aniversari. És que aquest divendres 1 d'octubre, segur que tots en recordeu, que fa 4 anys de la jornada del referèndum del 2017, el referèndum per l'autodeterminació de Catalunya. I aquí, a Tarragona, l'Assemblea Nacional Catalana i altres entitats preparen un acte unitari que tindrà lloc precisament aquest divendres 1 d'octubre a la tarda i a la plaça de la Font. En volem parlar durant els propers minuts amb l'Ignasi Malià. Ell és vocal, ell és el tresorer de la Junta de la ANC a Tarragona. Ignasi Malià, molt bon dia. Bon dia, Ricard. Recordareu, com dèiem, commemorareu l'1 d'octubre amb un acte unitari. Què és el que esteu preparant per aquest divendres? Exactament, és un acte unitari amb totes les forces independentistes de la ciutat. Ens trobarem a la plaça de la Font i d'allí anirem fins a la plaça Imperial, on es llegiran uns parlaments amb persones. Donarem el protagonisme a les persones que van fer l'1 d'octubre i doncs estem mirant de que expliquin el seu testimoni persones que el van viure molt de prop, que van patir aquella violència. També hi haurà una lectura d'un manifest consensuat i una actuació musical, també. Per tant, serà un acte, però amb manifestació prèvia, que anirà de la plaça de la Font a la plaça Imperial Tarragona. Exacte. I l'acte, per tant, final serà la plaça Imperial. Exacte. Citem tothom a les 7 a la plaça de la Font. El punt de trobada és allí, però aquests seran els actes i acabaran allà a la plaça Imperial, davant de l'Institut Tarragona, que és on va haver-hi també. És un lloc emblemàtic. Quin és l'objectiu de l'acte? Quin és l'objectiu per l'ANC de recordar, de continuar recordant l'1 d'octubre 4 anys després? Volem dir ben clar que és ben vàlid l'1 d'octubre, que vam votar, que vam guanyar, i que el volem implementar el seu resultat. O sigui, tenim claríssim que no va ser un teatre, que va ser una cosa real d'exercici de democràcia real dels nostres drets, i volem que s'implementi el seu resultat. Per tant, voleu emplaçar les institucions del país a implementar el resultat del 2017. Clarament, aquesta és la nostra estratègia, la nostra aposta és complir el mandat de la població. Aquest aniversari, recordem que arriba també, però, en un cert context de divisió pel que fa a l'estratègia en el món independentista. Això, per l'ANC, què suposa? Bé, l'ANC doncs sempre busca la unitat, anem a dir, d'acció i les sinergies entre les forces. Clar, entenem que hi puguin haver-hi visions diferents, però nosaltres ens mantenim fidels als nostres principis fundacionals de l'ANC, que és, doncs, apostar per la via d'un estat i actuar també en aquesta clau, no? Llavors, nosaltres ens mantenim en la nostra posició inicial. A partir d'aquí entenem que puguin haver-hi altres visions, però creiem fermament en la nostra i no podem dir res més que reafirmar-nos en la nostra via unilateral. En l'acte d'aquest divendres hi ha l'ANC, hi ha Òmnium Cultural, imagino, hi ha altres entitats o formacions polítiques? Sí, tenim els CDRs, tenim Sanitaris per la República, tenim Tercera Joventut, crec que el Silenci també hi és, tenim La Forja, tenim Arran, tenim Endavant també, hi ha els partits també, Esquerra també, Esquerra Republicana Catalunya també ha anunciat l'acte, Junts també està en aquesta taula, la CUP també, o sigui, potser si em deixo algú ara crec que no em deixo ningú, però vaja, tothom hi és. I els parlaments aniran a càrrec de totes aquestes entitats i partits, o això encara està per decidir? El Parlament l'estem consensuant, que això a vegades doncs, bueno, ha de ser ens centrarem en aquells punts d'acord, però el protagonisme serà d'aquests parlaments, de les persones, dels testimonis. El Parlament vindrà després i buscant els punts d'acord. Quina participació espereu? Ho dic perquè també se'n parla molt d'una certa decepció en determinats àmbits independentistes 4 anys després d'aquell 1 d'octubre. Us fa por fins a cert punt de que hi hagi una participació relativament escassa? Sí, a veure, és la mateixa por, s'ha de dir, que tenim de quan fem qualsevol acte, però després la veritat que ens trobem, com per exemple a la plaça de la Font, ara quan vam sortir després de la notícia de la detenció legal del president Puigdemont,
vam tenir la plaça de la Font plena fins a mitja plaça de la Font, vull dir, feia molt de goig. Llavors, sí que inicialment sempre hi ha aquesta por una mica al darrere, però després ens trobem que hi ha una resposta molt bona, i Tarragona mai falla, la veritat, quan són actes d'aquests, tenim molt bona resposta, i creiem que ni que siguem tres, caminarem per Estanislau Figueres, això ho tenim claríssim, però després estem segurs que Tarragona mai falla i no fallarà el divendres. Això, recordem, serà aquest divendres 1 d'octubre a partir de les 7 de la tarda, al punt de concentració plaça de la Font, final de la manifestació a la plaça Imperial Tarragona, hi haurà l'acte polític unitari de les forces independentistes per recordar l'1 d'octubre. Però més enllà d'això, Ignasi, més activitats previstes pels propers dies? Sí, i ja exclusivament com a ANC, doncs també tenim una marxa que va de Vinaròs a la Ràpita, per una mica recordar també tots els companys valencians que ens van ajudar també logísticament a fer la votació, i acabem a la Ràpita. La Ràpita, Roquetes van ser punts calents també on s'hi van emplear a fons les forces repressores, i bueno, també ho han passat malament últimament, i volem doncs estar també allà presents i fem aquesta marxa, que es fan altres marxes a tot el país, i caminarem des de Vinaròs en parades intermitges, sortim amb autobús, si algú vol comprar tiquets, el dijous de 6 a 8 al local de l'Assemblea en venem. Fem aquest acte. En paral·lel també hi ha l'homenatge a l'Òscar, a l'Òscar Hijosa, el nostre coordinador, que va traspassar el gener, organitzat per la família. Intentarem ser-hi també, ens hem una mica de desdoblar en els dos actes, i tenim això. Després hi ha un acte també el 3 d'octubre a Barcelona, a nivell nacional, i bé, no parem, i després ja ens anem el 17 d'octubre, que fem la cloenda de l'exposició de les urnes, que està molt bé, si voleu anar al refugi número 1 del Moll de Costa, a una exposició itinerant que es diu 55 urnes per la llibertat, gratuïta, la podeu visitar fins al 17, i el 17 precisament farem un acte gros de cloenda, vam fer també una inauguració, i farem la cloenda del 17. El fil d'això que comenta l'Ignasi Melià, recordem que el refugi 1 del Moll de Costa, del Port de Tarragona, és on hi ha aquesta exposició, una exposició amb 55 urnes, no? I 55 artistes que hi participen. Exacte, sí. Està promoguda pels companys de Catalunya Nord, que van ajudar també amb tota la logística, i bé, agafant les urnes, doncs han fet diferents obres d'art que sincerament tenen un impacte molt fort quan ho veus, no? Com jugant amb certs elements, doncs et trasllada aquells dies, no? I bueno, deixa constància, deixa memòria d'aquest acte tan important. Sí. L'exposició estarà oberta fins al 17 d'octubre, i pel que comentes, doncs, hi haurà un acte de cloenda, un acte polític, de caire polític, per dir-ho d'alguna manera? Sí, clarament, un acte polític. Intentarem, com vam fer també, portar un punt més lúdic. Van venir els Fenyarrai de Valls, un grup musical. També tindrem també la presència d'un músic destacat de les nostres comarques, també ho tenim emparaulat, i bé, intentarem que sigui lluït també, fent honor a la pròpia exposició, i també reclamant una mica, i aprofito ara, recordo a l'Òscar, no?, que demanava aquesta segona capitalitat de Tarragona al país, no?, després de Barcelona, doncs Tarragona també com un punt de referència pel país, no?, i és també el que volem, no?, des de l'Assemblea, que Tarragona, doncs, en tot, a nivell de país, però en el procés d'independència també continua tenint una veu destacada, no? I aquest acte també busca això. Esmentàvem l'Òscar Hijosa, l'excoordinador de l'ANC Tarragona, que va morir fa uns mesos, víctima de la Covid. Hi ha un acte que promou la família, i suposo que els de l'ANC, ja ho has dit, que intentareu desdoblar-vos aquest dissabte 2, però és un acte, insistim, convocat per la família. Exacte. Per recordar-lo com a homenatge. No? És el seu aniversari, el 2 d'octubre també, i s'ha triat aquesta data. I bé, tenim la sort que l'Òscar era una persona hiperactiva, que estava a tot arreu, estava a la Colla Jove, estava a l'UNESCO, estava a la Jove Cambra, i totes aquestes entitats també ajuden a l'organització. Llavors,
Doncs, bueno, és així conjunta i, bueno, serà un acte maco també a l'Auditori del Camp de Mar a les 6 de la tarda del dissabte. La marxa que comentaves de Vinaròs a Sant Carles de la Ràpita també és dissabte? Sí, comença al migdia, acaba, hi ha un parlament a la nit, un acte a la nit, llavors, clar, no sé com ens ho farem massa, serà un dia d'autopistes, bueno, autopistes ja no, que ja no tenen peatge, però de carretera. Acabem. Ignasi, quin és el missatge general que l'ANS vol traslladar a la població ara amb motiu de l'1 d'octubre? Ja, d'alguna manera ja l'hem comentat a partir de la iniciativa de l'acte polític que convoqueu aquest divendres aquí a Tarragona, però el missatge en general quin és? El missatge és que seguim aquí, que seguim apostant per la independència com a eina de benestar i de progrés per tots els tarragonins i per tot el país, i que l'1 d'octubre s'ha de reclamar i s'ha d'implementar. Doncs amb aquest missatge acabem aquesta entrevista, aquesta conversa amb Ignasi Malià, tresorer, vocal de la Junta de l'Assemblea Nacional Catalana aquí a Tarragona, preparant tots aquests actes per aquest cap de setmana de l'1 al 3 d'octubre i també recordant l'exposició 55 urnes per la llibertat que hi ha al refugi 1 del Port de Tarragona. Ignasi, moltes gràcies i molta sort, que vagi molt bé. Gràcies, Ricard. Ignasi Malià, de l'Assemblea Nacional Catalana, avui el convidat al Bon Dia a Tarragona.